D'altra banda, Pere Regull ha volgut també puntualitzar les seves declaracions respecte a la postura dels grups municipals en la modificació de pressupost del darrer ple ordinari, una modificació que no es va poder aprovar pels vots en contra de la CUP, Iniciativa i el Partit dels Socialistes. L'alcalde ha volgut diferenciar les postures. Ha recordat que en el ple tant la CUP com Iniciativa van argumentar el seu vot contrari al compliment de la retallada social imposada pel govern socialista de l'Estat, mentre que estaven a favor de la modificació que afecta a partides socials. En canvi, ha recordat que el PSC va votar en contra sense donar arguments. El problema el tenim amb el Partit Socialista, que no va argumentar absolutament res. Durant el debat del punt en cap moment va dir que anava a votar en contra, entre altres coses perquè no va argumentar res en contra, i que sorprenentment al final, a l'hora de votació, va votar en contra. Què va passar? Doncs que no es va poder aprovar aquest punt i que això realment afecta a una sèrie de temes importants com els que comentava jo abans. Per tant, si hi ha algun partit irresponsable, entenc jo que és el Partit Socialista, que simplement per desgastar el govern va fer aquesta votació negativa. Evidentment, els que ho van argumentar i potser tenien raó, perquè la raó no és de ningú, doncs aleshores, que són CUP i Iniciativa, entenc jo que no entren en aquesta irresponsabilitat. Regull considera que l'actitud dels socialistes només respon als ànims de desgastar el govern.